Aquell projectil encerta el pit d'en Ryuji. És l'hora. Vinga, lleva't! Desperta't! M'ofegues! Ja estic despert! Ja estic despert! Au, va, no facis tard. Així s'entén que treguis males notes. Si et perds més classes, no podràs passar de curs. Però no ho diguis cridant enmig del carrer. Però bé que és veritat, no? Ja que m'he pres la molèstia de despertar-te, que serveixi per alguna cosa. Entesos! Ostres, l'Ami està d'un bon humor que espanta. Feia molt de temps que no em feia aquesta clau. I, per tant, finalment hem evitat la crisi sorgida per la possible unió de la Kotomi amb en Junta. I si poguéssim unir l'Ami amb en Junta... I si poguéssim unir l'Ami amb en Junta... Una comunicació intratemporal. Sí, ja va. Ahoi. Per fi t'he enxampat. No, no pot ser. Ha descobert el meu No fracàs. t'amoïna res. És que jo, aquesta notificació... No sé què t'altera, però tranquil·litza't una mica i escolta'm. Ahoi, et volia parlar del DCM que et vas emportar per equivocació. Prepara. Pots mirar dins de la columna d'expedicions. Aquest és el DCM que havies d'haver agafat. Hem aconseguit reunir els diners necessaris per enviar-te'l. Amb aquest projectil podràs enllestir la feina, oi? És el projectil de la línia vermella, i tant que sí! Escolta, Aquell babau s'estava convertint en el mega playboy. Amb aquest projectil la cosa se soluciona. és l'última oportunitat que tens. No queda pressupost ni per fer més viatges en el temps ni per crear un altre projectil DCM. Si fracasses no en rebràs ni 5, és clar. Però encara hi ha una altra cosa. En cas que els resultats acabessin empitjorant la situació, se t'inculparia per un delicte greu i et podrien condemnar a la pena de mort. La pena de mort? Exacte! T'ha quedat clar? Si fracasso, seré una criminal. Pena de mort. Exacte. Espero que ho tinguis ben present. Sí. Però per què ho fas? Per què em vols deixar de banda d'aquesta manera? A tu per què et sembla que deu ser? Et podria demanar perdó, però és que resulta que ja no sento res per tu. Em vas dir que ho fèiem per instint, que sortíem junts perquè ens hi empenyia l'ADN. Però ara ja veus que no era veritat, oi? Perquè el teu ADN m'ha deixat de treure.
Hi ha un altre noi amb un ADN que sí que m'atreu de debò. I no el penso deixar escapar. És ell, oi? En Junta Momonari. Potser sí, endevina-ho. Per què? Per què ha de ser ell? Tomoko, Adéu. espera un moment. Ha anat just. Vine al terrat, Karin. Que no ha arribat en Junta. No, encara no l'han vist. Que és burro, però si l'he despertat i tot. Si parles d'en Junta, sí que ha vingut. Ah, sí? I on és? Només fa un moment me l'he trobat a l'escala. Ell anava cap amunt. Suposo que cap al terrat. Cap al terrat? Tan bon punt surti per la porta, premaré el gallet. I fora problemes. Amb aquest projectil, en Junta tornarà a ser un noi corrent sense cap mena d'atractiu. Deixarà de ser fort i ja no tindrà èxit amb les noies. S'oblidarà de mi i de tota aquesta història. No recordarà res de res. Oh. Ja el tinc. On és la Karin? Adéu per sempre, Junta. Però què fa? Si ja han començat les classes. Amb això s'haurà acabat tot plegat. Per fi s'haurà solucionat tot i hauré acabat la meva missió. Tu tindràs una vida mediocre i a mi m'esperarà la meva dolça, dolcíssima llar. Karin, estic enamorat de tu. Un somni. Tot el que hem viscut fins ara ha sigut un somni. Tot és un somni. Mira que n'ets de pesat. T'estic dient que ja no et trobo gens atractiu. Però per què et comportes així? Tan penjada n'estàs d'aquell babau? Au, va, per què calles? No em facis empipar més. Tota aquesta ràbia que tinc la penso fer anar contra en Momonari. Doncs t'aviso que és molt fort. Ho sabies?
espera't! Momonari! Eh? Què estic fent? Què em fa dubtar? No, no pot ser. Me n'he enamorat de debò. Em sap greu pensar que m'oblidarà. Què és, que no vull tornar al futur? No puc perdre el temps pensant en aquestes bestieses. Em condemnaran a mort. Oh! La Tomoko Saeki! Però què hi fa ara, aquí? Saeki. Momonari! Tomoko! Oh! Ajuda'm, Momonari! Junta. Saeki. Momonari. En Junta s'ha transformat. Va, fes-ho! És la teva oportunitat, has de disparar! Ei, tu, desgraciat, no t'acostis a la meva Tomoko! Sents? Deixa-la! Ara veuràs! He fallat, he fracassat, i fracassar vol dir... La pena de mort! La pena de mort! No! Què tens? Ryuji! Ryuji! Un moment. Li ha passat com a mi. Ah. Però on vas? Està bé, ara es despertarà. Com vols que estigui bé? Però que no l'has vist? S'està dessagnant! Vaig a demanar ajuda. Què puc fer? Em condemnaran a mort. Oh. Karin, Junta. per què li has disparat? Oh. Estic ben perduda. Tot s'ha anat a Norris, és un fracàs total. El somni de tenir una dolça llar amb un marit meravellós i un gos ben maco ara sí que està llest. En comptes d'això estic condemnada a mort. S'ha acabat tot.
És mort? Déu meu! Òndia! Que estàs millor. Em sembla que et conec. Potser val més que vagis a veure el metge. De debò que et trobes bé? No cal que vagi enlloc. He sagnat, però no noto pas cap dolor. I tampoc tinc cap ferida. Estic bé. Tu coneixes en Momonari, oi que sí? Sí. Has vist el que ha passat abans, oi? Vull dir, allò de la Tomoko i en Momonari. Ha sigut un xoc per mi. I diria que per tu també. Què vols dir? Doncs que en Momonari prova de prendre amb la Tomoko. Fa temps que és la meva xicota i ell s'ha atrevit a fer-li un petó davant meu. M'estranyaria. No crec que es vegi amb cor de fer això que dius. Però que no ho has vist? Aquell tros d'imbècil ha abraçat la Tomoko. Aquell penques la... Què passa? Què tens? Et fa mal la ferida? Segueixi'm. És el terrat. Sí, senyoreta, afanyi's. Un moment. Espera, vaig a demanar ajuda. Aigua. Tomoko, que no se n'ha adonat que pateixo perquè no és aquí, al meu costat. Tomoko! Senyoreta, vingui de pressa. Sí. Què hi fa aquí? Però què és això?